és la biodiversitat, de quines amenaces té, de què és el canvi climàtic i com ens amenaça, doncs una revisió així ràpida de tot això. La biodiversitat es pot resumir en una fotografia com aquesta, és a dir, tots els éssers vius que trobem a la Terra, del més petit al més gran, inclòs nosaltres, fauna, flora, etc. Per tant, no hi ha gaire més a explicar, més que tot el que ens envolta, que estigui viu, forma part d'aquesta biodiversitat. Nosaltres des de SEO, com ha dit la Cristina, treballem sobretot en tema d'ocells. També hi ha una gran diversitat i una gran varietat, molta biodiversitat en tema d'ocells. Podem trobar espècies d'ocells rapinyaires, espècies de diferents hàbitats, aquàtics, marins, espècies que només viuen a zones tropicals, espècies que viuen en zones més mediterrànies, com la nostra, ocells que ni tan sols volen, és a dir, els ocells s'han adaptat pràcticament a tots els espais del planeta i, per tant, ens podem trobar totes les varietats que vulgueu, molta diversitat. Si ens acostem una miqueta més i anem més a prop, anem al pati de l'escola, als jardins, a les terrasses que tenim a casa nostra i de més, doncs també tenim molta biodiversitat, tot i que a vegades no en som conscients o no la veiem o no l'aprecia la gent, ni se'n dona compte. Tenim la varietat de plantes nostres autòctones pròpies de la nostra zona mediterrània, roures, pins, flors com les lavandes, les aromàtiques, les groselles, etc. També tenim molta més fauna, a part d'ocells i mamífers, que són els més coneguts. També hi ha tota aquesta microfauna associada a l'ecosistema que a vegades s'oblida que existeix i que té un paper molt important. Marietes, papallones, cucs de terra, abelles, cargols, etc. Que també és important a l'hora de treballar amb els nanos o sortir fora o fer activitats, també tenir-ho en compte per conèixer-ho. A nivell d'ocells, els que tenim més a la vora, potser sí que la gent encara els coneix, tot i que cada vegada més potser estem perdent aquest coneixement de les espècies que tenim a prop, ja no sabem com es diuen els arbres o els ocells o les flors que tenim al costat de casa. Però aquesta primera diapositiva suposo que més o menys tothom ho coneix, perquè són ocells que es poden veure cada dia o gairebé cada dia, com són els pardals, els coloms i les tórtores, les gavines o les cigonyes en determinades zones urbanes o rurals. Però n'hi ha d'altres que també tenim allà mateix i a vegades ni tan sols ens hi fixem o no els sentim o no els veiem, no mirem al cel i no els veiem volar. Ocells que pràcticament podeu veure des de tots els patis o que puguin estar molt a prop o al parc del costat de casa o al costat de l'escola, com puguin ser les mallarengues, mallarenga blava, mallarenga carbonera, que segurament les hem sentit moure's i cantar, reclamar o barallar-se, però si no t'hi fixes potser et passen desapercebudes. Les merles, que segur que també les heu vist pels arbustos de la vegetació propera a on viviu, ja sigui més urbà o més rural. Cuaretes blanques, que si els patis de l'escola són grans i a terra, doncs també moltes vegades poden veure. Si mireu al cel podeu veure orenetes i falciots, que no totes són iguals i que també es poden aprendre a diferenciar i que pot ser una de les activitats que es poden fer a les escoles, amb nens, etc. Però potser també n'hi ha altres que passen encara més desapercebudes, com més amagades a dintre el bosc, com poden ser els picots, tot i que són molt escandalosos i normalment els poden sentir, o els pinsans, que també normalment se senten cantar, però són més difícils de veure, per no parlar del rossinyol, que probablement tothom l'ha sentit cantar, però ningú l'ha vist. O només si el busques i et dediques a l'ornitologia, o els tallarols de casquet, que també són molt de moure's per la pardissa. El pit-roig potser és el més conegut d'aquesta diapositiva perquè és el més descarat, el que té menys por a la gent i sempre s'us posa allà en una branca a cantar i a marcar el territori, l'època de cria, potser és el que la gent encara reconeix més fàcilment, no? Però tenim tota una sèrie de fauna al voltant que potser no som conscients i que la tenim aquí, la podem veure i la podem estudiar, no? Llavors, tota aquesta biodiversitat, en general, del planeta, doncs, malauradament, té amenaces, no? Com tots ja sabem, perquè ho veiem sovint a les notícies on sigui, hi ha una sèrie d'amenaces que posen aquesta fauna en risc d'extinció, no? Algunes espècies més que altres, per exemple, els amfibis estan arreu del món, tenen un declivi del 40%, molt acusat. Altres espècies no tant, mamífers un 25%, ocells un 14%, però hi ha una sèrie d'espècies que estan molt amenaçades i que correm el risc de perdre-les en pocs anys.
Si ens fixem en en animals més petits, amb aquesta biodiversitat més petita que passa més de percebuda, encara és més exagerat. Per exemple, les papallones estan ara amb un 50% de declivi de les poblacions, per diverses causes, que després parlarem una miqueta. Les abelles gairebé igual, i en general tots aquests invertebrats, petita fauna d'insectes, doncs un 40% que estan en risc i que es nota una disminució, ja només, o sigui, la gent nota que n'hi ha menys o que hi ha espècies que ja no es veuen, no? Per posar només una xifra d'ocells, ja que nosaltres treballem amb ocells, doncs hi ha un estudi als Estats Units que diu que en 50 anys les poblacions d'ocells s'han reduït tant com 3 bilions. 3 bilions menys d'ocells que fa 50 anys. Per tant, encara que se'n vegin, doncs ja es percep, la gent ja veu que n'hi ha menys. I si ho comptes, doncs et surten unes xifres bastant espectaculars. A nivell europeu, algunes espècies estan més o menys bé, sobretot les forestals, no hi ha gaire variació, però en canvi d'altres lligades a ambients més comuns, aquestes espècies més comuns que fins ara es trobaven per tot arreu, doncs ja tenen un 15% de declivi i el que és molt exagerat a nivell europeu són les espècies lligades a hàbitats agraris, un 60% de disminució degut a aquests canvis a l'agricultura, aquesta intensificació, aquest ús de pesticides, insecticides, etcètera, que afecta tota la fauna que té associada, l'afecta de manera espectacular. Per posar 4 imatges així molt ràpides, doncs aquests productes químics, aquests insecticides, aquests pesticides que a més de ser tòxics, doncs maten el teu aliment, si menges insectes o llavors i estan intoxicades, doncs primer que et contamines i segona que ja no les trobes per menjar, no? La desaparició dels hàbitats és un factor superimportant també en el declivi de moltes espècies, ja sigui el ciment, ja sigui aquest monocultiu, aquesta intensificació de l'agricultura, que també té moltes conseqüències. A nivell marí, la sobrepesca, o a tots els nivells, doncs, també la contaminació. Aquí he posat la imatge d'un petroler, però ja és molt més ampli el tema de la contaminació. I només he volgut posar un apunt del tema dels plàstics, que suposo que ja tots coneixeu, que és una de les grans problemàtiques actuals que afecta moltes espècies, però no només les que tenim a la vora o on es generen els plàstics, sinó que aquests plàstics van a parar a qualsevol lloc, a tot arreu. I només volia posar-vos un exemple dels albatros aquests que crien a les illes Midway, allà perdudes al mig del Pacífic, lluny de tot. Doncs els ocells que crien allà, quan moren, doncs a dintre hi trobem tot el que han menjat com a pollets, el que els han donat els pares i el que han menjat, i ja veieu que els plàstics arriben a tot arreu i que després els animals es moren per culpa de la ingesta d'aquests plàstics. A un nivell així més proper d'anar pel carrer, també tenim altres amenaces que podem veure nosaltres directament, com són aquests vidres, que ja sigui perquè són transparents o perquè fan aquest efecte mirall, doncs provoquen la col·lisió dels ocells. Hi ha milers d'ocells que moren per culpa d'aquesta problemàtica, tot i que encara no és massa coneguda. A molts llocs sí i intenten solucionar-ho posant algunes siluetes d'ocells a les finestres, tot i que no funcionen del tot bé, sobretot aquestes més petites, haurien de ser d'un altre tipus, però queden massa espais buits encara i els ocells encara intenten passar pel mig. I la solució són altres alternatives com vinils més grossos que realment tapin el 75% del vidre, que poden ser així o poden ser més artístics, com aquest d'aquest pont, que potser és una mica més maco i també fa visible aquest vidre, no? O aquest d'unes pistes de pàdel, que aparentment és una cosa inofensiva, però que segons on estiguin col·locades no deixa de ser una paret de vidre al mig del bosc. I també, si no la visualitzes, doncs mira, en aquest cas he posat un exemple de Cantàbria, que en 2 anys han trobat més de 300 ocells morts en una sola pista de pàdel. O sigui que hem de tenir en compte que qualsevol infraestructura que posem pot generar un efecte si és en aquest cas de les col·lisions dels vidres. Una altra cosa que normalment no hi pensem és el tema dels gats, que és un tema de conservació bastant important, perquè encara que siguin domèstics, aquests gats no perden l'instint de caçar i quan surten, s'escapen o van a fer una passejada o directament s'escapen i queden asilvestrats, doncs ells segueixen capturant espècies, com a depredadors que no deixen de ser al final. Els gats, hi ha diversos estudis de la quantitat d'animals salvatges que es poden menjar els gats que passegen per la natura, que són els silvestrats.
Al Regne Unit s'estima que aquests 8 milions de gats podrien menjar aquests 90 milions d'animals salvatges, ja siguin ocells, mamífers o petits rèptils i amfibis. Per tant, no és un problema a menys tenir i és difícil de solucionar perquè, bueno, si el gat surt, doncs surt, però, bueno, s'ha d'intentar mantenir-lo dintre dels nostres espais o, si no, a males, doncs, mira, almenys posar un cascavell perquè els altres animals el puguin detectar i no s'hi pugui acostar sigil·losament per caçar-lo i tinguin temps de fugir, no? I els canvis en el nostre entorn doncs, també afecten a la biodiversitat. És a dir, hem vist unes quantes amenaces, però aquestes amenaces venen lligades una miqueta als canvis que tenim al nostre entorn. He volgut posar només una imatge molt gràfica d'un ambient més o menys seminatural, així mig agrícola, mig forestal, amb un riu pel mig, que en unes condicions més o menys naturals doncs, pot allotjar molta biodiversitat. Molta fauna pot viure associada a aquest tipus d'ambient, no? El que passa que normalment aquest ambient els humans el anem transformant per les nostres demandes o les nostres coses i aquest ambient es va simplificant. Cada vegada hi ha menys arbres, menys boscos, menys marges de camps i aquesta biodiversitat va disminuint. Fins que arriba un punt que l'ambient és tan uniforme, tan intensiu, que realment no hi ha marge per a la biodiversitat. Només hi ha molt poques espècies que estiguin adaptades a viure en un cultiu de cereal on no hi ha res més que blat, per exemple. Perquè no hi ha insectes, no hi ha refugi i, per tant, aquestes zones tan intensives que no hi ha aliment i no hi ha refugi, doncs provoca que només l'espècie que pugui viure allà i pugui viure. Tota la resta de biodiversitat desapareix, no? Per això aquestes espècies associades a ambients agraris havien disminuït un 60% a Europa, no? Perquè ens trobem molt en aquesta direcció, malauradament. Però ja que estem parlant de patis, també podríem posar les imatges de patis. En comptes d'agricultura, podríem tenir 3 imatges de patis diferents. Una que seria molt semblant a la que heu vist al principi, que heu hagut de posar les paraules. Una més naturalitzada i una molt més verda, no? I en aquest sentit, doncs, podríem, com que és un pati revolució i natura, doncs també la quantitat d'animals o de fauna que podem tenir en un pati d'aquest estil és menor que els altres, no? I en aquests projectes que estem engegant, que avui forma part, doncs la idea és que inspirin per anar transformant una miqueta de dreta a esquerra, no? Passar d'aquests patis a una cosa més propera a aquesta, per la fauna, pels alumnes, per la salut, per tot. Però inspirar una miqueta aquesta transformació cap a un altre tipus d'espai exterior on pugui haver-hi no només més biodiversitat, sinó també més activitats i més sensacions, més percepcions, més emocions. És una miqueta la idea del que parlarem avui. I per acabar amb una imatge d'aquestes amenaces, dir que quina és la causa, una mica n'hem anat parlant, però en el cas del mar és sobretot l'explotació de la sobrepesca, però la gran causa de pèrdua de biodiversitat al món sobretot és la degradació dels hàbitats, que algunes són causades per nosaltres, per la transformació que fem d'aquests usos, d'aquests hàbitats, però d'altres també van associades al canvi climàtic. És a dir, el canvi climàtic de per si també pot canviar aquests hàbitats i això ha afectat també a les espècies. Per tant, van una mica interrelacionades. I passant al tema una mica més de canvi climàtic, relacionant aquesta biodiversitat amb aquest canvi climàtic, doncs res, només una pinzellada de que una cosa és el temps que fa cada dia i l'altra és el clima. El temps és el que ens expliquen cada dia els homes del temps, i si fa sol, si fa calor, si fa fred, si plou o si no plou, però el clima és això, però traduït en un any o en 10 anys o en 100, és a dir, el que en teoria, els valors estadístics mitjans que hi hauria d'haver en aquell període. I això té a veure una miqueta amb aquest canvi climàtic, amb el que estem provocant, bàsicament per causes humanes, que ara ho repassarem molt ràpid, que és un augment de temperatura. En aquest cas, la Terra està patint ara mateix un augment de la temperatura per culpa d'aquest efecte hivernacle i amb tota una sèrie de conseqüències que ara repassarem molt ràpid perquè les tinguem al cap. L'efecte hivernacle, què és? No és res més que una manta de contaminació de gasos que hi ha al voltant de la Terra, a l'atmosfera, que no deixa escapar l'escalfor natural del Sol. M'ha explicat molt breument, el Sol envia els seus rajos cap aquí, ens escalfa, envia la radiació solar, una part d'aquesta s'escapa de forma natural i una altra part
es queda reflectida, no pot escapar-se per culpa d'aquests núvols, aquesta manta que tenim a la Terra que no deixa escapar aquesta escalfor, i això és aquest efecte hivernacle i aquest augment de la temperatura que està patint la Terra. Cal dir que això de manera natural ja es dona. O sigui, aquest efecte de que la part de l'escalfor que arriba del Sol es queda a la Terra ja es dona de forma natural. De fet, si no es donés, potser no podríem viure a la Terra perquè la temperatura a ras de terra faria un fred que pela. És a dir, perquè aquest efecte ja existeix i ja passa. El problema és que què passa actualment? Que aquest s'ha duplicat, triplicat, quintuplicat, és igual, poseu la xifra que vulgueu, hi ha un efecte molt major per culpa d'aquests gasos contaminants que molta part de la radiació es queda aquí i es sobreescalfa la Terra més del que tocaria. I això és l'efecte hivernacle provocat pel canvi climàtic. Qui el provoca? Doncs bàsicament una sèrie de gasos, que el més conegut és el CO2, el diòxid de carboni, però també n'hi ha d'altres. Hi ha el metà o els òxids de nitrogen, que afortunadament estan en menor proporció perquè el seu efecte encara és més important que el diòxid de carboni, però tot aquest conjunt de gasos són els que provoquen que aquesta escalfor no es pugui escapar de la Terra. D'on ve? Doncs no cal que us ho digui, ja ho sabeu, perquè tot sovint ens ho expliquen, de l'ús de combustibles fòssils per generar energia, per la indústria, pel transport, de la desforestació, dels fertilitzants de l'agricultura, que són els que provoquen aquests òxids de nitrogen, sobretot, o el metà d'abocadors i de ramaderia, doncs, com deia, aquests no estan en un percentatge tan alt, però que el seu efecte és molt pitjor. Si estiguessin al mateix percentatge que el CO2, doncs potser ja estaríem desfets com un gelat a l'estiu. Per tant, quedeu-vos que són un conjunt de gasos que eviten que aquesta escalfor s'escapi. Això ja ha passat en el passat. La pregunta és, ja hi ha hagut canvis climàtics a la Terra anteriorment? Doncs sí, això no és cap novetat. La novetat serà el que us explicaré ara, per què ara és tan problemàtic. Fa 80.000 anys la Terra estava mig glaçada, en aquest cas el canvi climàtic no era de calor, sinó que era de fred, i està mitja Terra amb la glaciació tot mig congelat. Per tant, sí, ja hi havia hagut aquests episodis de canvi de temperatura a la Terra al llarg dels anys, però clar, en un període molt més llarg, per això estem parlant de 80.000 anys. Vull dir que és un període geològic. El que passa és que aquests canvis de temperatura que s'han donat anteriorment a la Terra no són causa d'aquests gasos que hem alliberat a l'atmosfera, sinó que són causes naturals que no explicarem, però només que sapigueu que és que aquests canvis a l'òrbita de la Terra molt petits, al voltant del Sol, o aquests canvis a la inclinació de la rotació de la Terra d'uns pocs graus, són suficients per canviar una mica la temperatura de la Terra i aquesta mica de canvi és el que genera aquests períodes més freds o més calents. Aquí veieu 11.000 anys, aquestes fluctuacions una miqueta de temperatures que ha patit la Terra. Aquí tenim aquesta última glaciació que us deia anteriorment. Per tant, clar, hi ha gent que diu, bueno, és que això ja canvia, aquesta temperatura ja puja i baixa de forma natural a la Terra, per tant no ens hem de preocupar. Però el problema és que des de la Revolució Industrial, des de fa només 150 anys, 100, 150 màxim, la temperatura no ha parat de pujar i els nivells de CO2 tampoc han parat de pujar. En aquesta gràfica de baix es veu que a partir dels anys 80 tots els anys són més càlids de lo normal, del que hi havia hagut fins anteriorment. Per tant, vol dir que alguna cosa està passant. I ens hem de preocupar perquè aquests nivells de gasos a l'atmosfera, de CO2, són els més alts de la història de la Terra que coneixem. Des de fa 800.000 anys, els nivells sí que han fluctuat, hi ha hagut aquests canvis climàtics a la Terra, però és que ara estan al doble de gasos. Aquestes 400 parts per milió és un nivell molt més alt del que mai ha tingut la Terra i, per tant, potser sí que ens podem començar a preocupar ja. Per què és important aquest canvi climàtic? Per què considerem que és un gran problema ambiental? Potser el més important que tenim, ja que afecta moltes coses, doncs per això, perquè pel seu caràcter global, que ens afecta a tots, és igual que estiguis a la Xina, que a Austràlia, que a Catalunya, perquè tots el patirem i l'estem ja patint. Per la seva persistència, perquè aquests gasos alliberats, encara que apareixin ara l'emissió de CO2 a l'atmosfera, aquests gasos encara el seu efecte persisteix en el temps, fins que la cosa no s'estabilitzi, no sabem quant de temps. La rapidesa que estava passant, us deia, els altres canvis eren en milers i milions d'anys, això ha passat en 200 anys.
Per tant, increïblement ràpid. I la incertesa que comporta que no sabem exactament on ens portarà això i com acabarà, i lògicament perquè ara ens toca a nosaltres, no? Som els que estem aquí, fa 80.000 anys no hi érem, no ens vam enterar de què va passar, però ara estem aquí i ho patirem. Per tant, una miqueta, la idea d'aquest projecte doncs, és posar el nostre granet de sorra i fomentar aquesta biodiversitat, no només dels espais naturals, no només als llocs que ja estan més o menys conservats, sinó començar també una miqueta des de casa nostra, els nostres balcons, les nostres escoles, els nostres patis, que pugui haver aquest verd, aquesta natura, que no sigui una barrera que els animals no puguin passar, sinó que hi hagi aquesta permeabilitat i que, a més té altres beneficis no només per la biodiversitat, sinó també pels nens, pels adults, per tothom. Tots podem guanyar-hi en salut i això. Vale? Repte de la Fira Científica Robotseny 2021. Com hem vist, aquest mes de gener del 2021 pot dificultar el nostre dia a dia. Tanmateix, per als ocells, és un repte extrem. En aquestes condicions, els ocells necessiten alimentar-se més que mai. Crear una menjadora amb balcons i terrasses és essencial per a moltes espècies. Són moltes les opcions tant d'aliment com de menjadora, però el millor és que cadascú pot inventar la seva pròpia. Us deixem aquí uns consells pràctics. Per exemple, si optes per posar fruits secs, comprova que siguin sense sal. Tampoc posis aliments que continguin sal, sucre o hagin estat cuinats. I, a més, el pa i la bruixeria no són massa recomanables. Aquí us deixem uns enllaços amb més informació interessantíssima sobre els ocells i com els podem ajudar. Repte de robòtica. Seríeu capaços de crear un niu intel·ligent? Aquest niu, per exemple, ens hauria d'ajudar a obtenir dades sobre els ocells o directament a ajudar-los durant l'hivern. Us deixem aquí algunes preguntes que us poden ajudar a crear el vostre niu intel·ligent.